La sargantana de les Pitiüses és un animal endèmic d'Eivissa i Formentera. Aquesta espècie es troba seriosament amenaçada a causa de la invasió de serps procedents de la península. La situació és preocupant perquè ja s'està produint la desaparició de poblacions locals a l'illa d'Eivissa. Què estan fent? Per solucionar aquest problema, s'està intentant controlar les serps mitjançant un trampat sistemàtic. S'ha limitat l'entrada de serps. Si tens un jardí, podem crear un oasi per a les sargantanes. Al jardí, millor plantes autòctones i variades de flor i fruit. Evitar l'ús de plaguicides fitosanitaris. Cal limitar en tant que sigui possible la presència de depredadors. Molt important, instal·lar refugis per a la seva letargia hivernal i nocturna. Es recomana fer recomptes de la densitat de sargantanes per valorar l'evolució de la població al teu jardí. La sargantana és un tresor de la fauna de les Illes Balears. Hem de fer tot el que estigui a les nostres mans per evitar-ne l'extinció i que segueixi habitant les illes com ho ha fet des de fa milions d'anys. Ens ajudes? Si vols saber com fer-ho, aquest manual t'ofereix molts consells.